els hi atreia, no? I els hi semblava motivador de l'esperanto, no? Quina era la raó que podia conduir a una dona jove en aquell moment a conèixer i investigar i entrar en l'esperantisme. Per tot el que he arribat a llegir i parlar amb familiars, l'esperanto en principi, si és una filosofia, és fraternitat, comunicació, però jo crec que per les dones dels anys 20 va anar molt més enllà que això. Va ser la cultura alliberadora que permetia a les dones conèixer més coses. Els esperantistes, de fet al diari setmanari Baix Penedès hi ha un article que ho explica molt bé i que anima la gent que s'apunti a Fratezzo, a les classes, perquè, i diu més o menys, una vegada finides les classes, parlem de filosofia, història o altres menesters. Si una dona dels anys 20 amb una escolarització bàsica, que als 12 anys acabaven l'escola i començaven a treballar, es pot permetre 3 dies a la setmana que algú li parli de filosofia, d'història o altres menesters, jo crec que això li està obrint les portes, les grans portes a la cultura i al saber. A més, feien de tant en tant unes vetllades benèfiques o vetllades a benefici del que fos i podien escoltar en directe música de Bach, per exemple, perquè venia una soprano de Barcelona, d'origen de Vendrell, i feia allí un concert. I després del cor de no sé on cantaven unes peces de dalt. I això, per una dona que havia acabat als 12 anys a l'escola, jo crec que és moltíssim. És a dir, l'esperanto els hi va obrir les portes. I el Vendrell es va acabar de rematar amb la Biblioteca Popular de la Mancomunitat de Catalunya, que també és molt curiós estudiar la participació de les dones o com entraven les dones a la biblioteca i quin dia de la setmana ho feia, perquè abans estaven obertes fins al diumenge. Els homes tenien temps d'això, les dones no. Per exemple, anaven a la biblioteca el diumenge al matí, suposo que al sortir de missa hi havien d'anar, perquè a la tarda havien de rentar moltes dones d'aquella època. Llavors, clar, el paper, i entre elles la meva àvia, que als 13 anys va entrar en un taller de modista de Vendrell, a aprendre els 3 dies de la setmana que t'expliquin i que tradueixis poesies, perquè guardem unes llibretes amb traduccions de poesies de la cosina de la meva àvia, també. Clar, és obrir-se'ls tot un món, que ara apretem una tecla i tenim tot el món, és que, clar, és increïble, però en aquell moment jo per mi és el paper liberador de la cultura i la dona. I a part, que també volia parlar dels homes esperantistes, perquè està molt bé que parlem de com se sentien les dones allí, però jo també em vull imaginar que l'home esperantista era un home molt curiós, molt particular, no era un home corrent, perquè en aquells anys les dones estaven bastant apartades de les societats. Algunes hi podien formar part, diríem d'una manera una mica passiva, quan hi havia un ball de societat o això, però de manera activa molt poques. Llavors, el grup d'Esperanto permet que les dones formin part de les juntes, de seguida. El grup de Vendrell es va formar en 1909 arrel del Congrés a Barcelona. En 1913 apareix Maria Julivert, que posa un anunci al diari, que és professora, i el 1916-17 ja tenim les dones a la junta d'un grup d'Esperanto, quan a les altres societats no hi havia dones en aquestes juntes. Per tant, és un paper que tenen aquests grups d'igualtat, democràtics, de respecte mutu, i que els homes no veien les dones com un element tonto o com a dones en cultura d'adorno, que és el que es portava bastant aquí, sinó com una igual. I tradueixen i assisteixen als congressos tots. Hi ha una crònica de la Maria Julivert, perquè la Maria Julivert, a part de ser professora d'Esperanto i animar a tantíssimes dones a enganxar-se al carro de l'Esperanto,
A més era articulista, que havia de ser molt valenta, sempre va signar els seus articles amb el nom i cognom. L'explica molt emocionada el viatge que fan a Reus pel congrés que van fer a Reus, que si no m'equivoco va ser el 1916. I es troben amb homes i dones i es tracten tots d'igual a igual. En aquell moment, clar, per elles havia de ser molt important i es devien sentir amb el valor que tenim com a persona, que en altres camps això no es donava. I la Maria Julivert podríem explicar mil coses, però clar, ella va ajudar moltíssim a que tot un munt de dones, des de 1913 fins a 1934, que ella va marxar del Vendrell per motius X, totes les dones que entraven allà jo crec que hi va haver un abans i hi va haver un després. De fet, ja us he dit, jo no soc esperantista, però aquesta mena de transmissió de certs valors i aquest respecte que he tingut jo sempre amb aquestes fotografies de la meva àvia, suposo que va ser ella que d'una manera o altra m'ho va anar transmetent a mi, no? I diríem, aquest feminisme que portem dins, jo crec que li dec molt amb ella, perquè amb ella la van tractar d'igual a igual també.